Bona tarda, nens i nenes, consellers i conselleres, directors, directores dels centres, professors, professores i familiars. Benvinguts a aquesta primera sessió del Consell dels Infants de Palafrugell d'aquest curs acadèmic 2014-2015. En primer lloc, voldria exposar l'absència de l'alcalde, perquè ja us explicaré que és ell qui presideix el Consell dels Infants, però no sé si sabeu que, a més de ser alcalde de la Frilla, és diputat al Parlament de Catalunya, i aquests dies el Parlament de Catalunya té molta feina amb això de la consulta i, per tant, doncs, està en aquest moment a Barcelona. En tot cas, Mari, que us transmeti, doncs, això, que li sap greu, doncs, no haver pogut assistir. Bé, dit això, em presento jo em dic Xavier Roques, i sóc el regidor d'Educació i de Cultura de l'Ajuntament. Seré, en absència de l'alcalde, el president del Consell dels Infants i, quan hi hagi l'alcalde, el president. També voldria agrair l'assistència en aquest Consell dels Infants de la senyora Yanire Molero, que ve en representació... Estan allà? Que ve en representació de l'UNICEF Espanya, a conèixer com funciona el nostre Consell dels Infants. Enguany, el nostre municipi participa en el certamen per tal d'obtenir un segell molt important, que és el segell de reconeixement de Ciutat Amiga de la Infància, el reconeixement que s'atorga justament UNICEF, no? I que té molt en compte aquest tipus de consell, que pretén justament, doncs, això, a partir de la vostra participació, doncs, implicar-vos directament amb la millora de la nostra població. Bé, dir-vos en primer lloc que és un projecte que nosaltres, com a Ajuntament i com a àrea d'educació, ens fa molta il·lusió. Ja portem 2 anys fent-ho i la veritat és que els resultats que nosaltres n'hem fet, doncs, són molt i molt positius, i esperem que vosaltres, doncs, també d'aquesta experiència entregueu un resultat que us sigui fàcil, no? Bé, es tracta d'un projecte bàsicament de participació infantil, eh? Des del qual vosaltres, els nens i nenes del municipi, podeu col·laborar activament amb la construcció, desenvolupament i millora del nostre poble. Un espai on podeu exercir com a ciutadans que sou, perquè nosaltres pensem que també, els nens i nenes de Palafrugell sou ciutadans i, per tant, teniu opinió. Podeu aquí exercir el vostre dret a reflexionar, a expressar la vostra opinió, a debatre, a prendre decisions, i d'aquesta manera també poder elevar, perquè això també ha de tenir una sortida, poder elevar, doncs, les vostres decisions en el ple municipal, perquè de les vostres propostes us surti com us agradaria que fos el municipi, tot oferint idees per millorar. Una mica aquest seria el gran objectiu. Bé, el primer punt, per l'ordre del dia. Teniu l'ordre del dia? El teniu l'ordre del dia? El document aquest, jo us el llegeixo, senyor. El que diu l'ordre del dia és que quedàvem convocàvem pel dia d'avui, dia 1 d'octubre, a les 17:30, a la sala de plens de l'Ajuntament, i els 5 punts que tractarem seran, el primer, la benvinguda a la regió d'Educació, que és el que acaba de fer ara mateix el Xavier Roques. El segon punt serà l'aprovació de l'acte de la sessió anterior. L'última acte es va fer el curs passat, el dia 26 de maig de 2014, també a les 5:30 de la tarda. Aquest acte la sotmetrem a votació. Aquí haureu de fer un vot de confiança que ho vam fer bé, perquè si no hi éreu d'alguna manera, doncs us haureu de creure que hem reflectit el que es va fer aquell dia. El tercer punt serà debatre el tema dels pressupostos municipals per l'any 2015. El quart punt serà la presentació d'UNICEF i les Ciutats Amigues de la Infància. I el cinquè punt serà el torn obert de paraules, en el qual, doncs, els consellers que vulguin dir alguna cosa que se'ls hagi quedat, diguéssim, al sarró i que després ho vulguin treure, doncs serà el punt que podran parlar lliurement del que vulguin. Molt bé. Amb el que heu dit, i com a mica de resum, hem preparat un petit vídeo. Després us explicaré els resultats que han sortit d'aquestes enquestes qüestionaris
i llavors ja debatrem el tema dels pressupostos aquí amb tots vosaltres, consellers i conselleres d'aquest curs escolar. D'acord? Els ajuts a les famílies, també tenim els serveis per trobar feina, l'educació i formació, que són els tres temes que heu votat més. Ara mirarem si aquesta ordre és el que es queda, això és el que votarem. Però abans, m'agradaria que m'expliquéssim, com a escola, les experiències vostres, que per què heu triat aquests temes i no heu triat, per exemple, els ajuts a les associacions. Val? Per tant, farem una roda i com a escola, a veure si teniu algunes coses a explicar-nos i a dir. I per què prioritzeu un d'aquests, quin és el que sembla més important i per què aquests temes us interessen tant. Si us sembla, començaríem una mica la roda, però ja el tenc començat. Carla, no, deies? Doncs començaríem per la Carla. Vols començar tu, Carla? I si comencem per algun conseller veterà? Ah, també, també. A veure, aquí jo que acaba fent que no. Aquí al costat tenim una consellera veterà. Deixis que tenc la vergonya, tenen avantatge, no? Jo crec que són més importants per nosaltres l'educació i la formació. El més important i per què? Perquè l'educació és les escoles i ens donen... ens ajuden per, quan siguem grans, a tenir els coneixements. Sí, tots els coneixements i tot. I us posàveu d'acord quan debatíeu o quan en parlàveu amb tots els nens i tots els nois i noies? Pensàveu igual? Nosaltres vam fer això sols. Ho van fer sols i després ha anat sortint el tema. Sí. Molt bé. Som-hi. Ajuts a les famílies. Qui considera que ha de ser el primer? Cartolina verda. Verda o vermella? O si no, expulsar. La verda o vermella. Disset. I per tant, n'hi ha tres que no. Aquest ens quedaria com a número 1. Molt bé. Doncs, com que ha guanyat, ja sabem què és el número 1. Jo treballo amb l'Inter. No sé si alguna o alguna de vosaltres coneixeu. UNICEF es una organización que pertenece al sistema de las Naciones Unidas y lo que hace es defender los derechos de la infancia para todos los niños y niñas, independientemente de su origen, de sus ideas políticas, de su color, de su etnia, en todos los lugares del mundo, en los países que lo necesitan más, como África o algunas zonas de Asia, pero también en España y en los países que conocemos de nuestro entorno.
bueno, os digo para qué necesito vuestra ayuda. En el centro estamos haciendo como una especie de concurso en el que estamos reconociendo a todas las ciudades que están aplicando la Convención de los Derechos del Niño. ¿Y alguien sabe quién es la Convención de los Derechos del Niño? ¿Alguien sabe? ¿Los derechos del niño? Sí, la Convención de los Derechos del Niño. Creo que es un grupo de personas que deciden lo que hay que mejorar para que los niños de otros países tengan lo necesario como para vivir. Pues, sí, o sea, está muy bien esa forma de explicarlo. ¿Alguien quiere completarlo? ¿No? Pues la Convención de los Derechos del Niño es un tratado internacional que han firmado 192 países y este año celebramos el 25 aniversario. Entonces, en ese tratado internacional lo que se recoge es el compromiso de todos esos gobiernos de 192 países del mundo que han firmado que en su país o en sus municipios, en sus localidades, van a aplicar los derechos recogidos en ese tratado, ¿no? El derecho, pues, a la salud, el derecho a la educación, el derecho a la cultura, el derecho a la participación, que es lo que hoy estamos haciendo. Y entonces todos esos derechos están escritos en... Vamos a veure, si us sembla, abans de que comencem a contestar el qüestionari, esperem que el conseller doncs, ens expliqui que li ha quedat pendent, així el secretari ho incorporaria a l'acte i tancaríem aquesta part del Consell dels Infants. A veure, conseller, com et dius? Iker. En el tema de arreglar carrers, que hi ha una part que seria l'enllumenat, que a la nostra classe hem pensat que haurien de tancar les llums més aviat, perquè hem vist carrers que de bon matí ja tenien els llums encesos. I bueno, també hem pensat que haurien de repartir més bé les paroles perquè tots els carrers estiguin ben il·luminats i ficar bombetes de baix consum. I després dels passos de vianants hem pensat que es podrien elevar i pintar de blanc i vermell perquè la gent ho veiés més, com per exemple el que hi ha a la vora de l'escola Carrilet, i afegir-li els puntets per als cecs perquè sàpiguen quan han de creuar. Després, posar-hi cartells en llums en els passos de zebra més perillosos, sobretot a les afores de la ciutat. Molt bé, doncs hem fet aquí una llista de feines important. Algunes d'aquestes coses ja les estem fent. També amb algun dels vostres comentaris heu dit que a vegades els diners no arriben per tot. Som conscients d'això. Per una banda estàs parlant d'estalviar i amb això hi estem, per tant sí que és veritat que els fanals funcionen amb rellotges i a vegades depenent una mica de com els agraduïs doncs, es poden encendre just quan es fa fosc, a vegades fallem, però d'alguna manera intentem ajustar-ho realment a quan es necessita. No? Tot el tema de passos de zebra de pintats en vermell perquè es vegin i estem treballant i també per il·luminar aquells passos de zebra que tenen un ús més important. Doncs digues. Sí que és un problema, però hem de saber també conviure. Jo pensava que algú parlaria de les caques de gos i veig que no. No em preocupa més les caques dels ocells que les caques de gos. En tot cas ho tindrem en compte, perquè ja l'any passat vam fer una campanya per les caques de gos, potser ara haurem de fer una campanya sense les caques dels ocells. A veure... Això són empreses privades. Quan s'instal·la un supermercat, primer és perquè ho pot fer, perquè realment per normativa i per pla general doncs es pot instal·lar, i penseu una cosa, si no es guanyessin la vida, si no fessin negoci, no s'instal·larien. Per tant, els supermercats que hi ha, deu ser perquè hi han de ser, perquè si no, no vindrien.